Benvingudes i benvinguts a aquest vídeo on parlaré de GitHub i de com crear un repositori per a poder compartir els nostres projectes. GitHub és com una xarxa social per a programadors, on pots pujar el teu codi, treballar amb altra gent, fer canvis segurs i veure tot l'historial del que ha passat. Git és una eina que serveix per fer el seguiment de tots els canvis del codi font. Gràcies a Git pots tornar enrere si alguna cosa falla, veure qui ha canviat què i quan, treballar amb altres persones sense trepitjar-vos el codi. GitHub és com una versió online de Git on pots guardar i gestionar els teus projectes al núvol. Què podem fer amb GitHub? Podem, òbviament, desar el nostre codi de manera segura, treballar en equip i col·laborar amb altres desenvolupadors. Podem fer que els nostres projectes siguin públics o privats, ja us ensenyaré la manera de canviar aquesta opció. I altres opcions que té, molt interessants, és que podem fer una cosa que es diu forks. Què és un fork d'un projecte? Vol dir crear una còpia d'un repositori d'un altre usuari al teu propi compte de GitHub. Una altra cosa que ens permet fer és enviar pull request, és a dir, una petició per demanar que els teus canvis siguin afegits a un altre repositori. També podem fer servir el GitHub Pages per publicar webs i moltes coses més. Encara que sembli complex al principi, GitHub és molt útil fins i tot si estàs començant. En el nostre cas utilitzarem GitHub per guardar els nostres projectes de Python, practicar amb el control de versions, mostrar el nostre codi a professors, companys o futurs empresaris, saber com compartir-lo i a continuació us explicaré com crear un compte, com crear un repositori i pujar el nostre primer fitxer que hem creat en Python. Jo ja tinc un compte creat, per tant, simplement me loguejo dins i me'n vaig directament a crear un repositori. Li poso un nom i després, en el meu cas, escolli l'opció públic, però, com us he dit, pot ser l'opció privat. Clico a l'opció Add a README File, que aquest fitxer ens servirà sobretot per explicar de què va el nostre projecte, com s'executa, com el podem utilitzar, per a què serveix, etc. I aquí veieu com ja tenim el nostre repositori creat. Una vegada tenim el repositori creat, ja podem pujar un fitxer. En aquest cas, jo he pujat el fitxer que vam crear anteriorment, l'Holamon, i el pujo al repositori. En aquest vídeo d'aquí us explico com poder compartir el nostre repositori perquè altra gent pugui col·laborar. Com que en el meu cas l'he posat públic, simplement hauria de compartir l'enllaç. Però en el cas de que fos privat, aquí us explico com afegir col·laboradors al vostre repositori. Seria aquí afegir a la gent. Molt bé, moltes gràcies. En el pròxim vídeo entrarem en conceptes bàsics de programació.